Juan Planes, bon dia. Bon dia. La seva empresa, Pollos Planes, ha aconseguit en un cicle de crisi econòmica com l'actual ser un referent amb una tendència expansiva, cosa que no deixa de conferir certa esperança en els temps que corren. Quin és el secret? Fer les coses bé, dedicar-se únicament a allò que sabem fer bé i no voler m'emprendre aventures estranyes, sinó que nosaltres tenim un concepte de negoci basat en uns pilars clars, que són la qualitat del producte, una atenció que entenem que és especial al client i un sortit especialitzat, no? I procurar fer-ho millor cada dia. Ser especialistes en algo, has dit professionalitzar-se, és així el camí avui en dia per a eixir endavant de la crisi? Segur, vamos, jo no entenc un altre camí que no siga pretendre ser el millor en allò que fas. Entonces, el ser professional és el camí a l'èxit, o no ser professional seria el camí segur al fracàs. L'embrió de l'actual cadena de Pollos Planes va ser l'intercanvi de taronges i arròs per pollastres durant la postguerra. Com va néixer la seva empresa? Pues mi abuelo agarraba lo que teníem en València, que eren pues fruites i hortalisses i verdures, i les canviava, anava a Teruel i les canviava per allò que tenien allí, que eren ous i gallines. Vostè representa ja la tercera generació. Correcte. De Pollos Planes. De tota manera, no deixa de ser un negoci familiar. Com casa aquest terme, el terme tradicional familiar, amb la situació actual on el que prevalen són les noves tecnologies? Les noves tecnologies per a nosaltres no són més que ferramentes que ens permeteixen ser més productius, perquè sense les noves tecnologies seria molt complicat fer tot el que fem cada dia, i ens favoreix sobretot el tema dels controls. És suficientment eficient i competitiva l'empresa familiar avui en dia? Jo crec que no depèn tant de que sigui d'un caràcter familiar o no. Jo diria que si els executius són eficients, l'empresa serà eficient, i si no ho són, no ho són. Algo que sí que és un avantatge de l'empresa familiar, entenc, en respecte a altres tipus d'empreses, és, per exemple, la visió a llarg plaç. Aquest tipus de negocis té una sèrie de peculiaritats derivades de la relació família-empresa que els fa singular. Unes relacions que en ocasions poden amenaçar el seu creixement o fins i tot fer desaparèixer les empreses, però que en altres casos poden potenciar-los. Com es poden gestionar aquests aspectes perquè es convertisquen en virtuts, com podria ser en el cas del vostre negoci? Algo que crec que ens ha ajudat és acceptar les diferències. Per a mi és clau l'acceptar que cada un és com és i no pots canviar-lo, perquè pots canviar un executiu, però el germà no el pots canviar. A nosaltres ens ha funcionat molt bé definir les funcions que fa cada un i no clavar-nos uno en la jerarquia de l'altre. Delimitar sempre molt bé les parcel·les. Delimitar molt bé les funcions i cedir, dependre a cedir, no? I a nosaltres ens agrada fer tot quasi per unanimitat. Les empreses familiars són un projecte comú iniciat des de la base i això fa que els familiars que treballen en ella, que la dirigeixen, tinguin un grau de compromís i de motivació, però també de dedicació. Quantes hores al dia pot arribar a treballar l'empresari d'una empresa familiar? Al final l'empresari treballa, el camp no pot parar, encara que no estigui físicament en l'empresa, el camp sempre està buscant idees i solucions. La dedicació en l'empresa, nosaltres solem treballar de nit i de matí. La majoria, el 99% de la gent se'n va a migdia a casa. I quan a vegades rebem visites de vesprar, la gent pregunta, com és que no hi ha ningú? N'hi ha quatre i tres apelliden igual. Perquè normalment està sempre, quasi sempre. Es treballen 24 hores al dia, els 365 dies de l'any? El cap, sí. Atesa la conjuntura econòmica actual, són moltes les empreses que decideixen obrir-se camí a l'exterior per a poder subsistir. Quins són els plans que té Pollos Planes? De moment estem estudiant Madrid, estem acabant l'expansió a Alacant, que suposo que ens durarà 3 o 4 anys, i després ja decidirem si anar cap a Múrcia, expandir-se més en Madrid o provar en Catalunya. Juan, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat este matí. Ha sigut un plaer tindre't així.